Ya está, ya está. Per obrir un altre debat. No, no, És possible, Pepa, acabe ja. Yo rapidísimamente, el Partido Socialista no financia a la Iglesia Católica. N'hi ha un conveni que se complís, arregla una sèrie de paràmetres perquè és la religió majoritària i després n'hi ha uns impuestos que tu subratlles una ocasió en l'altra. De totes maneres, jo penso que la Iglesia té que ser respetuosa en els drets de les persones i les persones tenen de tindre la lliure capacitat d'elecció. I la Iglesia no se té que introduir mai ni immiscuir en les vides particulars de les persones. Per tant, l'avorto, la elecció de la forma de... L'avorto que està normalitzat en tota Europa, la lliure elecció de l'educació, no discriminant a l'escola pública, una sèrie de qüestions que me pareixen fonamentals. En 15 segons, només una matisació. Breument, Enric Safort. Una matisació, el senyor García Margallo parlava del règim de concessió, parlem d'educació o de sanitat. El cert, senyor García Margallo, és que l'experiència, i això sí que és l'actual, és que després no és reversible. Vostè diu, si no complixen els criteris, miren, l'educació no complix els criteris ni de ràtios, no complix, el País Valencià no complix criteris de ràtios, els immigrants no se reparteixen en igualtat de condicions, se'ls permet matricular només selectivament aquells que consideren oportú, pagat en diners públics, cosa que no se permet a l'escola pública. Per tant, siguent cert que hauria de ser, el cert és que després, a l'hora de la veritat, mai se rescata una concessió. Passem, si els sembla, a l'últim bloc, perquè ja ens hem passat 3 minuts llargs d'este. Interessant. Sí, era interessant. Últim bloc. El que està anomenat com Construcció Europea i la Unió Europea en el context internacional. Parlar de la cohesió europea, del Tractat de Lisboa, una qüestió important, i després, si és possible, parlarem alguna cosa de la política exterior europea, perquè des de fa ja molt de temps ve reclamant-se que a la vora d'una potència militar i d'una potència tan inclús diplomàtica com la nord-americana, la Unió Europea sembla que només va darrere que posant diners, però mai té una capacitat d'influència suficient com per a poder ser un poc la balança que ajudarà a equilibrar. En aquest cas té la paraula Pepa, per a començar, del Partit Socialista. Bueno, jo, el tema de la construcció europea, jo sempre he sigut un europeista, perquè jo, que ja s'ha dit ahir, nasc en el 58, vaig viure en emoció la integració en Europa, perquè jo volia ser Europa i en aquest moment Europa, això és ja Europa. I això és una concessió molt important que vam viure un determinat temps per criteris de llibertat i de drets que no teníem. I sobretot per criteris de que una Espanya d'aquell moment no hubiera sido capaç d'integrar-se en Europa. I seguint una evolució de l'evolució econòmica a l'evolució de drets, jo penso que els drets són l'element fonamental que van a fer que se consolidi Europa i que és l'Europa del futur, per lo que parlàvem antes, jo crec que això ja s'ha valorat, en drets d'igualtat, de que una persona té que ser igual que una altra persona, sense diferència de la raça, ni la condició, ni l'edat, ni el sexe, i poder elegir lliurement. O sigui, cada persona és dueña de les seves pròpies accions i pot decidir el seu futur, i tots junts formant Europa en una bona educació, en una bona sanitat, en uns bons servicis públics, sent el referent o l'element equilibrador del futur. Jo penso que és fundamental. Nosaltres hem de tindre un concepte d'uns valors, d'una identitat que devem de transmetre als nostres fills i haver replegat la dels nostres antecessors, però tenem que pensar en el futur, i el futur és el que nosaltres volem deixar als nostres fills, des de la sostenibilitat i des del respecte, tant en el mig ambient com en els valors. Gràcies. Són dos elements pendents, insolucionats. Representant del Bloc Nacionalista Valencià, Enric Nomdedeu. Seguiré a partir del que diu la representant del Partit Socialista, que em va molt bé perquè m'ha estalviat 2 minuts perquè ho compartís absolutament. Nosaltres direm alguna cosa més, doncs, jo li agraïs abans. Nosaltres creiem en una Europa molt plural. He dit abans que Europa havia de ser un espai social i havia de ser la democràcia més sòlida, volem que sigui la democràcia més sòlida, la democràcia més justa en serveis socials, en atencions primàries a les persones. No cal que fem més distincions, a les persones. Quan parlem de persones ja sabem tot el món de què estem parlant. És igual que hagi nascut o no hagi volgut, que tingui l'orientació sexual, la religió, m'és igual, a les persones. I que siga plural. Jo crec que això
és el contrapès ideal als Estats Units, no perquè jo vulgui enfrontar-me als Estats Units ni res, simplement perquè allà hi ha un model que és molt, entengues quan dic igual, molt desequilibrat socialment, és evident, ja ho hem dit abans, però molt igual, una sola llengua, etc. Europa és molt més plural i això és la riquesa d'Europa. Clar, això vol dir que també fa que la construcció sigui molt més complexa i sigui molt més difícil i sigui molt més cara, fins i tot. Nosaltres ja ho entenem tot això, però la nostra manera de ser europeus per al bloc és ser valencians i ser valencianes. Nosaltres som europeus en tant en quant eren valencians. No cal que ens remontem als Borja, etc. Vull dir, ja es passejaven per Europa. Lamento que sigui un símil eclesiàstic, però se m'ha acudit els Borja, hauria pogut dir qualsevol exportador o exportadora d'aquest país al llarg dels últims segles. És la nostra manera de ser urbana. Nosaltres voldríem que el comitè de les regions, torni a apel·lar al senyor García Margallo, si no se diu comitè de les regions, vostè me corregís, el comitè de les regions i de les ciutats, que millore la capacitat. Perquè fixes, nosaltres tenim la sensació que, ara hi posaré un exemple molt menor, segurament la directiva sobre els focs d'artifici, etc., que l'altre dia en parlàvem també. Cada territori té unes singularitats. Són els estats membres després els que tenen que adaptar la directiva. Se'ns han escapat algunes de les singularitats valencianes perquè ningú, algunes sí, senyor Margallo, sí, algunes sí, encara que el conseller se n'hagi anat ara a Brussel·les a parlar, no és a Brussel·les on té Canària, és a Madrid, perquè ara la pilota està a Madrid. Porque en Europa le han dejado la excepcionalidad valenciana, se puede hacer. Claro. Si no se hubiese metido eso, no se hubiese podido hacer. Efectivament, doncs això estem dient. Nosaltres tenim la sensació que allà en el cas en el cas espanyol, les comunitats autònomes, en el cas alemany i els Länder, aquells territoris que no són un estat però que tenen competències haurien de ser capaces de poder adaptar les directives directament i nosaltres per això voldríem potenciar el comitè de regions. Moltes gràcies, Enric. Representant d'Esquerra Unida del País Valencià, Esther López, últim bloc. En cuanto, por ejemplo, vamos a hablar de uno de los puntos que tiene usted aquí marcados, que nos ha marcado un poco el tema, es el del Tratado de Lisboa. El Tratado de Lisboa, del que ya hemos tenido ocasión de hablar algunos de nosotros juntos. El Tratado de Lisboa es un tratado que ha sido realizado a partir de que Francia y Holanda dijeran que no al referéndum del Tratado Constitucional de la Unión Europea, en el que sí se hablaba de permitir la deslocalización, y es eso que parece que después en el Parlamento Europeo no se puede cambiar. Pues bien, el Tratado de Lisboa es un tratado, es cierto que es un tratado jurídico que aquí no se ha sometido a consulta en referéndum en el Estado español. Sin embargo, sí que se ha sometido en Irlanda. Y en Irlanda ha sido votado negativamente. Ha sido votado negativamente y después lo que está tratando de lograr y que conseguirá naturalmente Europa es que se vuelva a realizar el referéndum para forzar una aprobación. ¿Y qué dice? Entre otras cosas, aparte de muchas de las que ahora comentará el señor Margallo, porque para eso trabaja allí, se las sabe mejor. El Tratado de Lisboa, entre otras cosas, las que a mí me interesan y las que me parecen antisociales y las que me parece que pueden determinar escenarios como el que antes he previsto, en el que nos acercaremos a los modelos de privatización de Estados Unidos, estamos hablando de fijar la preeminencia del libre mercado. Y fijar la preeminencia del libre mercado, por lo que aboga, es por la desregularización y por supuesto por la privatización. Privatización de servicios públicos, y la desregularización ya la estamos viendo en directivas como la de los servicios postales o la de los servicios ferroviarios. Además de que en la directiva de servicios postales lo que permite es la privatización de todo lo que tenga que ver con correos. Eso ya lo estamos prácticamente viviendo, y yo me remito a mis compañeros de comités de empresa de correos, en que prácticamente está ya casi todo privatizado. Nos estamos abogando a un modelo totalmente antisocial i desigual. Moltes gràcies, Esther. Acabat el temps. Queda l'últim intervinent del Partit Popular, José Manuel García Margallo, per acabar i tancar este bloc i obrir un debat que encara serà un poc més breu. Vamos a ver, ¿cuáles son los retos que tenemos que afrontar en el futuro? Yo lo resumiría en 4. La globalización, demografía e inmigración, energía y cambio climático y terrorismo y seguridad internacional. Y para todo eso se necesita más Europa y no menos Europa, más unión. Y eso es lo que hace el Tratado de Lisboa. No llega tan lejos como a mí me hubiese gustado. Yo soy federalista europeo, pero vamos a tener un presidente del Consejo que va a estar 2 años y medio y no va a cambiar cada 6 meses, lo cual no permite trabajar bien. Vamos a tener un representante de política exterior que nos puede dar voz, una voz única fuera, y vamos a tener más poderes para el Parlamento Europeo, que es aumentar la democracia. ¿Qué hemos hecho en política exterior? Pues en política exterior es donde más retrasados estamos. Es decir, yo creo que hay un enorme desfase entre la potencia económica de la Unión, 500 millones de habitantes, el mayor Producto Interior Bruto del mundo, el mayor agente en materia de comercio internacional, el que más ayudas da al tercer mundo,